Aquest poema, que porta per títol Falconeria, pertany al meu llibre Enigma de l'any 1985. És un poema que parla de falcons i de la caça amb falcó, però evidentment està parlant d'una altra cosa, està parlant de la poesia, està parlant dels poetes i de l'art de caçar el poema. Falconeria. Ara sóc un falcó i sobre la mà m'aferro del meu senyor. Respiro l'aire net del matí i l'olor del vellut i les martes, la suor dels cavalls, el fenc petjat, els vapors que pugen de la terra. Herbes i flors menudes, tapís gemat que veuré des de dalt quan en cercles magnificent observi els meus dominis, la prada, els arbrissons, el rierol, la llebre esmunyadissa. I els cavalls, els gossos i el senyor amb els seus cavallers i el falconer major, patges i servidors, tots iguals de petits repartits sobre el prat. Ara el senyor m'ha dit, vull una llebre grossa, flairosa, de llentiscle, el meu senyor és poeta, mentre m'acaronava el plomatge amb el dit. Jo em sento emperador enfilat a la mà del senyor amb la meva caputxa de cuir plena de cintes. Hi ha moviment, xivarri, renills i piafà i els mossos de canilla que deslliguen i aquissen els gossos. Ja s'acosta el moment. El senyor m'amanyaga, vol una llebre grossa, flairosa, de llentiscle. Jo també sóc poeta. El cor em bat amb força i ara en aquests moments jo sóc l'amo i senyor del món i de la gent. Tots a dins del meu cercle, pendents de mi, esperant com em perdo i retorno. Com el meu vol es va cenyint, calcula, veu la llebre tamorenca. Els ulls són com sagetes, les urpes s'aguditzen i un vertigen dolcíssim m'aclapara. Cel i terra són un, arbres i núvols, l'herba i la pell esquerpa de la llebre. No veig res, una força se m'endú cap avall, cap al pou del no-res i baixo com un llamp. Per quina voluntat em regeixo? Quina és la força obscura que se m'endú? Quins fils mouen les meves ales? Quin foc pot escalfar tant la sang del meu cos? Ara, a les urpes, ja hi tinc la llebre morta olorosa de terra i de llentiscle. Tot s'ha acabat. Ja s'ha ensorrat l'imperi. El falconer major em deixarà esquinçar un tros de fetge càlid. Riurà el senyor amb els seus amics. Després, i amb el meu caputxot tot ple de cintes, em sentiré ridícul. Allò que fa oblidar-se dura sempre tan poc.